Compte que la recupera el Barça, la té Messi, Messi per Luisito, Luisito a la frontal, Luisito la deixa per Denis, el xut de Denis, gol, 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 gol del Persevinho! Gol del Persevinho! Gol del Persevinho! Què passa, tio? Torna a sucar per segon partit consecutiu! Gol de Denis! Assistència de Luisito! Assistència d'amistat! De primeres Luisito i Denis amb l'interior! Barraca de Persevinho! Gol de Denis Suárez! Gol del galego! Gol del futbolista del Barça al minut 17 de la primera part. Barça 1, Reial Societat 0. I una esquerra Messi, el xut de Messi. Gol, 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 gol. Xau gol, xau gol, xau gol, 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 gol. Gol de Leo, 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 Messi. Gol de Leo, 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 Messi. Gol del millor futbolista del món. Gol de Leo Messi. Molt enganxadeta al pal esquerre de Rulli. Llançament perfecte del capità, del futbolista total. Gol del Barça, gol de Messi. Minut 10 de la segona part. Barça 2, Reial Societat 0. Messi, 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 zona de 3/4, passada per Luisito. Luisito dins l'àrea, el xut de Luisito. Gol, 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 gol. Xau gol, xau gol, xau gol, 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 gol de l'Uru, Uru, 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 Uruguai! Gol de l'Uru, Uru, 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 Uruguai! Això per tu, Roger. Gol del Barça, gol de l'Uruguai! Això, la passadeta de Messi al veí Luisito. I Luisito controla i amb l'exterior, pam! Barraca i jugada dels veïns. Gol de l'Uruguai, això, gol de Luisito. Gol del Barça al minut 18. Pels de la polèmica, pels que rajen, pels que creuen que hi havia faltes i fores de joc i punyetes. Minut 18 de la segona part. Barça 3, Reial Societat 1. Resposta implacable del Barça, resposta implacable d'aquí de Luisito Suárez. Era la centrada, gol, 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 Xaval, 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 gol, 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 gol d'Arda, Turan, gol d'Arda, Turan, gol d'Arda, Turan, el Barça i Turan, el Barça i el Turan, Turan i el gol i el Barça i Turan. Sempre que juga, sempre la té, sempre l'enxufa. La passada de l'Eix al segon pal. I apareix Arda Turan. I amb l'interior, barraca de Turan. Gol del Barça, gol d'Arda Turan. Minut 35 de la segona part. Barça 4, Reial Societat 2. Messi, Messi la passada per dins per Denis, entra Denis, el retall de Denis, Quin golaç! Xau gol, xau gol, xau gol, gol do Persevinho! Tio! Gol do Persevinho! Gol do Persevinho! Què passa, tio? ¿Qué pasa, tío? Que hago doblete, tío. Hago doblete, tío. La passada d'Iniesta per Messi. Ai, perdó, de Messi per Denis Suárez. I Denis retalla cap a fora. Què passa, tio? Rulli el veu i barraca de què passa, tio. Gol del Persevinho. Gol de Denis Suárez. S'ha destapat el gallec. Gol del Barça, gol de Denis. Minut 37. Barça 5, Reial Societat 2.